estan? Avui parlarem sobre els animals domèstics. Vos en recordeu que quan vàrem tornar de Nadal vàrem estar mirant els animalets que vivien a la selva, a la sabana, al pol. També vàrem parlar dels animals que vivien a les granges, d'acord? I els animals que viuen a les granges, els animals que viuen a les cases, dèiem que són animals domèstics. Mira, us en recordeu que vàrem fer aquesta activitat on teniu que posar unes pegatines, que teníeu que posar els animals que vivien a cada banda. I aquí, dins la granja, vàrem posar el porc, d'acord? Vàrem posar també la cabra, hi havia la gallina, el coní, si us en recordeu, de l'excursió que fèrem, tots els animalets que hi havia, tots aquests animals deien que són animals domèstics. Mireu, anem a repassar-ne un parell. Tenim, per exemple, a veure si li donem aquí. Perfecte. Tenim els animals de granja, com per exemple, les gallines. Què podíem aprofitar de les gallines? Molt fàcil. Els ous, veritat, li traiem un profit dels ous, perquè els ous els menjam, o hi ha molta gent, molts de pastors que igual tenen animals, tenen gallines, que també aprofiten aquests ous per dur-los a vendre a les botigues. D'acord? També tenim el porc, per exemple, podem aprofitar la seva carn, tenim la vaca, que hi aprofitem, per exemple, la seva llet, les cabres, també podem aprofitar la llet de les cabres, inclús la seva carn també, tenim el gall d'indi, tenim conills, i llavors tenim els animals de companyia, que són els animals que viuen dins de les cases. Aquí tenim, per exemple, el gat, veritat, aquí hi ha un gat que s'està prenent el berenar. Tenim el gos, que també aquí se li deia mascar, d'acord? Mireu quin caret més guapo. Jo no sé si vosaltres en teniu, si no en teniu, també m'ho podríeu contar, a veure. I també tenim els peixets, que viuen dins les peixeres, dins les cases, evidentment. Llavors tenim lloros, tenim hàmsters i inclús tenim canaris. Molt bé, doncs aquests serien els animals domèstics, que no són els animals salvatges. Els animals salvatges són els que viuen en llibertat, és a dir, no viuen ni a les cases ni a les granges. I ara penseu una mica, què trobeu que menjaran els animals domèstics? A veure qui m'ho sabria dir. Com que, clar, no me podreu contestar en el vídeo, deixaré un minutet perquè penseu. A veure. Algú se li ocorreix? Molt bé. Mengen pienso i pastura, és a dir, plantes, herbes, d'acord? Penseu, quan vam anar a l'excursió, que li donàvem a les conills i les cabres, li donàvem herba també. Molt bé. I ara penseu on viuen aquests animals. On han vist que viuen? Muy bien. A les cases i a les granges. En canvi, els animals que viuen salvatges viuran en llibertat, és a dir, en el desert, a la selva, en els boscos, en els prats, a les muntanyes, d'acord? I de què s'alimentaran? El que vàrem estar explicant a classe, s'alimentaran o bé d'herba, si són herbívors, o, si són carnívors, d'altres animals. Molt bé, i fins aquí la lliçó d'avui. Molt bé, boixos. Hasta demà.